veterans hi ha hagut inesperades gires de reunió. La més sorprenent i impensable va ser la de la Velvet Underground, que fins i tot van treure un disc en directe d'aquells concerts, però encara no han fet cap cançó nova, com havien anunciat. Més històrics potser van ser els Amèrica, però el seu retorn va quedar en una tímida gira pels locals de capacitat reduïda. I és clar, com podíem oblidar la gira dels Kraftwerk, que tampoc hi ha manera que componguin un disc nou, però que com a mínim van ser el Sonar 98.